Ara us explicarem com Sant Jordi el Cavaller, home bo, fidel i noble, va salvar del drac un poble. Com estàs, petit amic? Vols saber un conte bonic? Vols saber què va passar a les terres de Montblanc? Al Montblanc fa molt de temps, tots vivien molt contents. A Montblanc tothom vivia feliç, en pau i harmonia. Tot un dia es va acabar quan un monstre hi va arribar. Es tractava d'un drac dolent, fastigós i pudent. A tothom em menjaré i el teu regne destruiré, va dir un monstre pestilent. Arrogant i amb grolleria, tot seguit va amenaçar. Vull que em donis cada dia del teu regne un ciutadà. Ser menjat per un drac lleig, no sé jo qui anirà. És ben clar, ningú ho voldrà. I si ho féssim per sorteig? Van ficar dins una olla tots els noms dels habitants per saber qui de la colla hauria d'anar-se'n abans. Un dia el poble es va omplir d'amargor i de tristesa. Aquell dia just va sortir el nom de la princesa. No ploreu, Diu ella. jo no sóc pas diferent de la resta de la gent. Ho faré, aniré a la cova. Quan la noia va arribar, el drac content va exclamar: Ha, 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 avui faré un bon rostit per al sopar d'aquesta nit. Va arribar en aquell moment Sant Jordi el cavaller valent amb el seu cavall ben blanc a les terres de Montblanc. I Sant Jordi li va fer a la noia una promesa. No temeu, bella princesa, que el drac jo us salvaré. Vine, vine, drac dolent, i prepara't pel combat. Què és això de ser malvat i espantar sempre a la gent? Quin alè que té aquest drac, és terrible i fastigós, que potser fumes tabac, monstre lleig i berrugós. Durant hores van lluitar fins que en Jordi va guanyar. Cau a terra, monstre, cau! Deixa ja aquest poble en pau. Així, per acte de noblesa, l'home bo, savi i valent va salvar la princesa d'aquell monstre pestilent. Abatut sobre el terrat per Sant Jordi el cavaller, de la sang de l'animal va sortir un bonic roser. Amb afecte i amb tendresa li oferia a la princesa. Aquesta rosa vermella és per tu, dolça donzella. I ara, com t'ho era agrair, encisat per la noblesa, el rei feliç li oferí la mà de la princesa. Quin honor, sa majestat, però no puc pas acceptar. He de continuar el meu camí per seguir el meu destí. I amb aquesta cloenda va acabar la llegenda d'un cavaller bo i noble que va salvar tot un poble. S'ha de seguir amb atenció el que diu la tradició, una rosa per la mare i un bon llibre per al pare. I també un llibre per mi, però no sé quin escollir, si un conte de fullets o el dels 3 porquets. Avui és un dia genial, ple de màgia i especial. Oi, amic, que tu també, escoltant aquesta història, t'ho has passat la mar de bé?